Des de la Immobiliària L'Habitatge, et donem les gràcies per haver-nos regalat la teva confiança, companyia i amistat. I et desitgem que passis unes entranyables i bones festes, plenes de salut i amor, perquè comparteixis moments inoblidables amb les persones que més t'importen. Des de L'Habitatge, us desitgem molt bon Nadal!